Quan parlem del carrer de la Unió, de quina Unió estem parlant? De la Unió comercial, del Casino de la Unió, de la Unió tradicionalista, de la Unió de terrassancs molestos per la ZBE? Doncs no, de cap d'aquestes unions. Estem parlant de la unió del Portal de la Guia amb el Portal de Sant Roc. Al segle XVIII i al segle XIX, Terrassa estava envoltada d'una muralla, de manera que per comunicar els dos portals hi havia un camí conegut pel nom de Camí de la Unió. Evidentment, per fora muralles, es podien comunicar els dos a través de la riera del Palau, però si els portals tenien uns horaris d'obertura i de tancament, hom podia necessitar sortir de la vila urgentment, i si es trobava el Portal de Sant Roc tancat, podia intentar-ho a través del Portal de la Guia, i viceversa. Per tant, era necessari un camí de comunicació dins de les muralles entre els dos portals. Aquí podem veure en un plànol del 1872, en blau, el recorregut del Camí de la Unió, i en vermell l'actual carrer de la Unió. Ara veiem, en un plànol militar, el recorregut del camí i el lloc on estava la muralla. L'accés al Camí de la Unió des del Raval. Al mateix temps veiem en groc les cases que es van enderrocar per tal d'obrir l'actual carrer de la Unió. A la foto 4 es veu representat on hauríem d'anar a trobar l'entrada a aquest Camí de la Unió abans del 1893. Una vista actual del carrer de la Unió. I aquí tenim el recorregut que hauríem de fer actualment si volguéssim imitar els nostres avantpassats per anar des del final del carrer del Peix, Raval, fins al Portal de Sant Roc, avui plaça Anselm Clavé. I ara que ja sabem per què el carrer de la Unió porta aquest nom, potser només ens cal una bona caminada, o una màquina del temps, per seguir els passos dels antics terrassans. Però, si us plau, vigileu amb els portals que encara van tancant de tant en tant.